Els que també van ser a l'habitació de la por tancats i barrats van ser els artistes romàntics. De fet, la por, en essència, és un sentiment molt romàntic, però ells el vivien d'una manera molt especial. Durant el romanticisme, els artistes van veure com tot trontollava al seu voltant. La idea de Déu trontollava. L'home romàntic se sentia diminut davant l'univers i, per això, els seus sentiments sempre estaven a flor de pell. Els artistes romàntics vivien una autèntica tempesta interior. Els pintors romàntics tenien una relació molt especial amb la naturalesa. Era una barreja de por i plaer. Ells ho definien com la idea d'allò sublim. Imagineu-vos, per exemple, una allau de neu. Aterridora i preciosa alhora, oi? Un d'aquests artistes va ser William Turner, el paisatgista anglès més gran de la seva època. Pintava una naturalesa explosiva, uns paisatges meravellosos i inabastables. I també va pintar moltes escenes de tempestes enmig del mar. William Turner lligava un màstil els dies i les nits de tempesta per intentar arribar a allò sublim. Era la seva manera d'enfrontar-se a la por, una por que la terroritzava, però al mateix temps la treia. El que ell volia era captar la bellesa de tot un oceà que el sobrepassava. Ell volia arribar a allò sublim i pintar-ho. Lligat a un màstil, podia sentir el fred, podia sentir la pluja caient sobre seu, podia sentir les onades i podia captar també la foscor, la llum, el reflexe de la llum i el filtre dels núvols. Turner va fer tot això gairebé d'una manera impressionista.